xisclen els lloros on les nimfes dormen amb somnis ben daurats i campanetes de Lapònia i trineus i rens xacrosos. Però el seu son el vetllen la Briònia, la Camèlia i la Broten, la Melissa, el Narcís, la Palmera i el Jacint, la Valeriana, el Tamariu, el Lliri, el Saúc, l'Olivera, la Damiana, el Ricí, l'Heliotropi i l'Eura. Quan es desvetllen, què és més real? Allò que el somni els ha donat? O la vida que, a ras de terra, les domina i subjuga sempre? Això pensen, a la vall de l'Orotava, amb lloros, guacamais i cacatues.